Molt bona vesprada i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és divendres, però no és un divendres qualsevol. Estem al dia d'abans, a pràcticament 24 hores, de que el club de futbol Gandia es jugui el tot per el tot en eixa final del play-off d'ascens a tercera ref, demà mateix a les 7 i mitja de la vesprada, en quart de Poblet contra el Bunyol. Un partit que marcarà sí o sí el present i el futur del conjunt blanc i blau. Un partit pel que s'han entregat al voltant d'unes 1.000 entrades completament exaurides i que tot el món espera poder viure, si no al camp, almenys així, a Telesafor, perquè recorden que el partit el viurem també així, en directe, en rigorós directe i en alta definició a Telesafor. Avui, per a fer esta prèvia, volem parlar amb qui, evidentment, amb l'entrenador del club de futbol Gandia. Avui parlem a Adrià Ferrandis. Així, pues, sense demorar-ho més, comença Fem Esport. I parlem, com dèiem, en esta prèvia de la finalíssima de demà entre el club de futbol Gandia i el club esportiu Bunyol, amb Adrià Ferrandis, entrenador del conjunt blanc i blau, el que ja coneguem. Molt bona vesprada, Adrià. Hola, què tal? Bona vesprada. Bueno, en primer lloc, imagina que amb moltíssimes, moltíssimes ganes de que arribi el dia de demà, no? Bueno, per mi haguera jugat el dia següent d'haver guanyat el castellonense, però també és de veres que n'hi ha que disfrutar del camí, que pensar en demà és evadir-se de que avui tenim coses que fer, que tenim que entrenar, que tenim que donar els últims detalls, i demà ja arribarà. Tenim que disfrutar del camí, tenim que treballar el dia a dia. Ens espera demà una final d'eixes, bueno, que marquin un poc la història. Portem molts anys, el club de futbol Gandia en referisc, porta molts anys esperant una situació com la de demà, una situació històrica que pot marcar inclús un abans i un després en la història actual del club de futbol Gandia. No sé si sentiu des de dins, des de la plantilla, un poc esta pressió, o us la lleveu i simplement sabeu de la importància però aneu a jugar un partit més. Mira, si algo té el Gandia, a més de la història i de la massa i la repercussió que té darrere, pense que és la claretat en la que quan firmes tens l'objectiu que tens que tindre, no? Quan una persona quan fitxa en Gandia, més en la situació en la que estem, sap que té que arribar el partit de demà i sap que té que guanyar-lo. Vull dir, no tenim ninguna pressió, perquè pressió, bueno, considere com algo negatiu, el que sí que tenim és pues moltíssimes ganes de que arribi, tenim molta ambició i sobretot tenim la responsabilitat de saber on estem i que lo representem. Evidentment, com bé dius, ho has dit moltes vegades, des del mateix dia que vas arribar al club de futbol Gandia, sabies la història i la grandària, no? d'este club de futbol Gandia, que segur que a més coneixeries d'abans d'arribar a Gandia, i un poc has posat el club on toca estar. El sens responsable també de la gran situació del club gràcies a la teva arribada? Pues tinc la mateixa responsabilitat que un granet d'arena té per a omplir una botella. Vull dir, jo sóc un més, sóc un granet més, tinc la meva part de responsabilitat, tinc la meva part de mèrit, tinc la part de mèrit quan perdem, i entre tots hem aconseguit el que estem aconseguint. Pense que el mèrit més gran, diguem que és l'envoltori, que és la botella, que és el club, l'escut, la història que tenim darrere, després gent com Libero Parri, com Roberto Amarilla, que són els grans responsables al final de que tots nosaltres estem així visquent aquest moment, no? Nosaltres no vam fer més que ficar les nostres virtuts, els nostres defectes en benefici del club i bueno, lo de demà és un premi de la constància, al treball i sobretot pues, a la qualitat que té esta plantilla. Has parlat precisament fa un moment de que t'hauria agradat jugar després del partit del diumenge. Un poc també m'imagine per seguir en aquest ritme, no? De la grandíssima afició que vos va seguir i el gran partit que va haver. Anem a desgranar un poc aquest partit del diumenge contra el castellonense, breument, perquè vull centrar-me en el de demà, però cert és que ahir es va marcar, i jo crec que estem totalment d'acord, un abans i un després en el club de futbol Gandia en quant a massa social, i en gran mesura s'ha aconseguit gràcies a les victòries, perquè per molta massa social que hi ha, és que si no n'hi ha victòries no s'aconseguís el que es va aconseguir el diumenge. Per tant, aquestes victòries han portat a que l'afició i la ciutat tornin a estar del costat del club. Jo crec que això és un compendi entre la unió de les dues coses, no? És una connexió. Evidentment, sense victòries no arribem a aquest partit i sense aquest partit no haurem aconseguit aquesta sintonia en l'afició. Però per aconseguir això t'has de tenir una massa social darrere. No està jugant la promoció soles el Gandia, han jugat 12 equips, soles en queden 6 i ningú no ha aconseguit ficar quasi 4.000 persones en l'estadi.
Crec que el mèrit no és sols de les victòries, el mèrit és de la ciutat a la que representem, de la història que té el club, i jo crec que era una afició dormida, no? En ganes de disfrutar, en ganes de tornar a viure moments com antanyo, no? Al final, pues bueno, quan entres en aquest estat depressiu en el que estava el club, en el que han passat pues, molts anys, no? des de les grans alegries passava el que estava passant. Al final, pues bueno, havent aconseguit el més difícil, que crec que és el retomar, no?, aquesta connexió, i ara, pues, tenim aquest moment de responsabilitat en el que tenim que mantindre-la, no? I mantindre-la no és altra cosa que mantindre-se en aquesta competitivitat, en aquest tipus de partits contínuament. T'hem vist a tu, és més, avui vaig a dir una coseta off the record, i és que quan parlem tu per WhatsApp, la foto que tens de WhatsApp és estàs en la teva parella, en els teus fills, i ells porten la samarreta del Club de Futbol Gandia. Tu eres de Catarroja, però la sensació que sentim quan parlem amb tu és que eres un Gandia més. Tu el sents així, m'imagino, ja, no? A veure, jo sempre he dit, antes d'arribar a un club, quan me diuen, tu de què equipo eres? Jo en este caso de Gandia, no? Jo sempre soc de l'equip en el que treballo. Cert és que, bueno, el blanquiblau el duc en el cor, perquè Catarroja també és blanquiblava, entonces, pues és algo molt fàcil per a nosaltres. Però, en realitat, a veure, a mi jo he tingut una acollida molt bona en el club, tant la premsa com l'afició, com el club en si, no? La gent responsable m'han acollit molt bé. La plantilla, fija't, la unió que tenim. Jo soc molt feliç a Gandia, me sent molt responsable i amb molta responsabilitat de tot el que estem fent, i no sé si un Gandia més, però des del luego algo paregut segur. Bueno, anem a deixar ja un poquet els sentiments de costat, que evidentment estan i són molt importants per al partit de demà, però anem a centrar-nos també un poc en el que ens trobarem demà. Demà ve un Bunyol que ha sigut l'equip menys golejat de tota la regional preferent, amb tan sols 13 gols en la lliga regular, més els que va rebre, els dos que va rebre en la semifinal front a la Vall d'Uixó. Estem parlant de la millor defensa, diguem, entre cometes, de tota la preferent? Estem parlant de la segon millor defensa de tota la preferent, segur. No tinc ningú dubte. És un equip que conec bé, que defensivament treballen molt bé, és un equip molt compromès, és un equip en automatismes molt, molt marcats, que no s'escau els anells, no?, per mantindre una defensa fèrrea, per ser un equip molt gran, en jugadors contrastats, en veterans. Saben molt bé aquest tipus de partits com se juguen, i m'espera pues, un partit molt complicat, sobretot un partit llarg en el que no pots cometre errors, perquè ells no els van a cometre. Si tu vols guanyar-los, el que vas a tindre que fer és fer les coses molt bé i aconseguir l'èxit tu. 13 gols, com dèiem, 13 gols en 30 partits, la veritat que és una autèntica barbaritat en quant a números, i si sols en basem en estos números, bueno, estem parlant precisament del que tu dius. Tan difícil va ser anotar-li un gol demà? Difícil va ser, segur. A veure, difícil va ser si esperem que s'equivoquen ells. Ja. Jo crec que ahí serà l'error grave que nosaltres podem cometre, no? El pensar que el partit pot estar en l'error del rival. Jo penso o vaticine un partit en el que el Bunyol no es va equivocar. Si nosaltres volem guanyar-los, tenim que fer les coses molt bé, tenim que estar encertats, tenim que triar bé i no cometre errors, evidentment. De normal, pel que hem vist esta temporada, sembla, no?, la sensació, potser, si m'equivoque, dis-me-ho, per favor, però sembla que al Club de Futbol Gandia esta temporada li ha anat millor jugar contra equips tipus la Nucía, l'Ontinyent, el Tavernes, que són equips que tenen més control de valor, més joc combinatiu. Sembla que el Bunyol no té tant este joc, sinó un joc, com hem parlat, més de juntar files, més defensiu, més de construcció que de construcció. Pot ser que siga un mal rival per al Club de Futbol Gandia demà? No, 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 estic segur que no. De fet, me vas a permitir que pese a ser tu l'entrevistador, que te torni una pregunta. Sí, sí. Soles és un sí o un no. El castellonense era un equip associatiu que vingui a atacar-nos, que volgui tindre el baló en qualsevol dels dos partits? En el que hem vist en la semifinal, evidentment, no. Pues entonces el equipo está más que preparado para jugar un partido de China contra un partido de China, contra un equipo de China. Me encanta porque el diumenge, cuando me han parlado tú después del partido, em vas a decir, diumenge pasat, en una vega que vas a ver el partido de la nada, sabía ya el que tenía que hacer, o tenía clarísimo, y me van a ir a la playa. ¿Estem en les mateixes, ara contra el Bunyol? Estem en les mateixes. Lo único que pasa es que, bueno, vaig a fer un comentari que l'he fet a l'equip també off the record, perquè crec que el castellonense, en tots els meus respectes, és un grandíssim equip, però que ens va tindre excessiu respecte. És un equip que va perdre la seva identitat del que havia fet durant la temporada, que era un equip que havia sigut molt combinatiu, que havia sigut ofensiu, i a nosaltres ens va tindre molt de respecte i va ser un equip de bloc baix, en 4-5-1, molta gent per darrere de valor.
Pues lo que le iba a decir a Chuors es que este fin de semana chugó contra papá, ¿vale? En la semana pasada chugó contra un equipo que volía a hacer això, pero no estaba acostumbrado. Entonces esta semana es papá, esta semana es un equipo que va a hacer lo mateix, pero que sabe molt bé lo que está haciendo. Es decir, nos van a ficar las cosas muy complicadas, tenemos que hacer las cosas molt bé, pero también tengo que decir que tenemos muy claro lo que volen hacer, tenemos muy claro on volen hacerlos mal, tenemos muy claro cómo nos pueden hacer mal. Y ahora pues es simplemente ejecutarlo de la mejor manera posible, torna a repetir, no cometre errores, estar molt centrats, y yo creo que si conseguimos que todo lo que depende de nosotros estiga controlado y todo lo controlable estiga, el partido será Nemandur. Es un partido en el que me imagino que también habrá para tú y para Víctor Sánchez una chicoteta también estima personal, pero yo de que veniu de allí, he estat molts anys allí, he conseguido muchas cosas buenas allí, también han habido momentos menos bonics, y no sé si això per a vosaltres es algo especial o como rival ho tracteu com un rival més. Mira, jo, com bé has dit, tinc tres fills, més dos de la meva dona, que en som set en casa. Jo, si juguem algun xoc de taula, alguna, vull guanyar. Me té igual que siga el meu fill, me diga igual, n'hi ha vegades que els pares se deixen perdre perquè el fill guanyi, jo no. Jo vull que s'acostumen a competir, que s'acostumen a que n'hi ha un rival que té per guanyar i que sempre vols guanyar. Així és el mateix. Vull dir, jo li tinc una estima molt gran al Bunyol, gràcies a ells soc entrenador de futbol. Ells m'han donat l'oportunitat, he jugat 5 play-offs en ells, he passat moltes coses bones, com tu bé has dit. Altres, menys, la veritat que menys, però he passat també moments dolents, que crec que són els que més m'han unit a ells. Dit tot això, ells me coneixen bé, saben la meva personalitat i saben perfectament que jo, dins del carinyo que tinc i de lo molt que es vull, i de lo molt que vull que aquest club, l'únic que vull és guanyar demà en el Gandia i pujar a la tercera divisió. Evidentment, la part positiva és que es coneixes a pràcticament tots, perquè el bloc de la temporada passada que tu tenies es manté pràcticament sencer, no? Sí, pràcticament, 80-90% de l'equip titular de demà hauran sigut jugadors que vam entrenar nosaltres. L'experiència, tu, ho hem parlat també en altres moments, has sigut l'entrenador d'este play-off sencer, dels 12 que hi havia, eres l'entrenador que més play-offs havia jugat de tots, este és el 6è play-off que estàs disputant, el castellonense crec que era dels equips que més play-offs havia jugat, i el Bunyol és exactament el mateix. Eixa experiència dels equips rivals, llevat del nom que tinguin, és un grau en aquests casos? Mira, jo penso que en els partits importants i durant la temporada l'escut pesa molt. Pesa molt. No sé el per què, no? En l'Eixample el podem tindre en el Madrid, en la Champions League. Són equips que l'escut pesa, que no... Passa alguna cosa en el partit, però sempre se decanta a favor d'ell, sempre està... Doncs penso que quan arribes a aquests punts passa el mateix, no? L'equip que és nou, el que no està acostumat, per molts jugadors veteranos que tinga o jugadors que estan acostumats a jugar aquest tipus de partits, no sé el per què, és algo... que se m'escapa, no? És el no controlable de lo que parlem, no? Però aquests equips sempre pareix com que tenen ixe punts, com que el futbolista se transforma, que sap l'equip el que representa, i bueno, al final tenen molts jugadors representatius, molts jugadors que han jugat en categories superiors, i el Bunyol és un equip acostumat a jugar play-offs. De lo no controlable de lo que menciones, també és lo que va passar quasi al final de la tornada contra el castellonense, que és lo d'Òscar, Òscar Bertó, eixa expulsió. És un jugador que a nivell personal, i això és opinió meua, però m'imagino que la compartirem més o menys, jo durant tota la temporada he dit que és el jugador que dona equilibri a l'equip i que fa que les dues parts del camp estiguin 100% equilibrades, tant la de dalt com la de baix. Demà no el tindrem, demà no estarà Òscar Bertó. Com vas a suplir esta baixa? Hasta on puc escoltar? Anem a disseccionar un poc la resposta. En primer lloc, és cert que Òscar Bertó per a mi és el futbolista més important de la plantilla. El treball d'ell durant la temporada, ahí està. Crec que és un jugador, com bé has dit, que dona molt d'equilibri. Que és un futbolista que per a mi mos dona eixida de valor, que no sols és un futbolista defensiu, s'ubica bé. Ha adquirit els conceptes, els automatismes que els hem establit com a seus propis. Ha tingut molt d'interès. I demà per a mi és una baixa molt important i difícil de suplir. Evidentment, jo com a entrenador del Gandia, si me queixo de la baixa d'un futbolista, crec que seria molt hipòcrita. Tinc futbolistes més que preparats per a aquest partit, jugarem de forma diferent, perquè al final Bertó te marca un poquet les característiques de l'equip, però estic segur que el que va jugar va fer-ho de meravella, inclús segur que millor que Òscar. Ostres, és dir molt el que acabes de dir, eh? Disculpa, no t'he sentit. No, que és dir molt el que acabes de dir, inclús millor que Òscar. Estic segur, perquè és un partit molt important, estan molt motivats, estan molt conscienciats i estic convençut que el que Ixca va fer millor partit del que estava fent Òscar. Has mencionat que vas a fer algun canvi tàctic o estratègic, entenc, no?, pel que acabes de dir.
No, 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 lo que acabo de decir es que els futbolistes marquen el sistema. Vull dir, jugant igual, si canvies els futbolistes sempre jugaràs diferent, perquè cada jugador és diferent, la seva toma de decisions és diferent, la seva presència en el camp és diferent. Al final els futbolistes, el futbol és dels futbolistes. Sí. O sea, nosaltres com a entrenadors anem a donar un pla estratègic de partit, anem a intentar que ells vislumbren on està el punt dèbil del rival, on ens poden fer mal, però la realitat és que ells són els que van executar, ells són els que van a prendre decisions, i bendita la meva sort, no?, que tinc uns futbolistes clar, increïbles per a prendre aquestes decisions. Has pogut parlar, bueno, m'imagino que sí, evidentment, perquè ho he entrenat durant molts dies esta setmana, o diversos dies, has pogut parlar en ell per saber com està? Nosaltres hem parlat en ell i ens diu que està molt fotut, la veritat, per no poder estar demà i pel que va fer i tot això. Tu has pogut parlar en ell profundament del que va passar? Mira, per molt fotut que estiga, per a mi és poc. Vale, ell m'ha de dir que parli en ell el dilluns, me digui que no havia pogut dormir i digui que m'agradaria que no pogués dormir en tota la setmana. Però també és de veres que ell és jove, té 24 anys, té un pronto, és molt fotut, tot el món que coneguem a Òscar ho sabem, que té un pronto pues, que ix, no?, la seva xuleria dins d'eixe xiquet, xicotè que n'hi ha, que és un encantador, és encantador, i s'equivoca. Sí. S'equivoca, lamentablement s'ha equivocat en el partit on no se tenia que equivocar i en el moment menys oportú, però bueno, jo sé que va dependre d'esta situació, és humà, se pot equivocar, evidentment a nosaltres ens ha fet molt de mal, ell ho sap, ell ho sap. I, bueno, el que tenim que fer és no pensar en excusa que perquè no està Òscar anem a tindre-ho pitjor. El que anem a pensar és que anem a guanyar perquè li anem a dedicar la victòria a Òscar, que ell està molt fotut perquè s'ha equivocat i sap que no pot ajudar a l'equip. Així és, la veritat és que totalment d'acord. I parlant amb ell també ens ha traslladat exactament el mateix. Ara sols queda saber, la resta, llevat d'Òscar i de Jordi Aparici, que sabem que està tocat, la resta estan al 100% tots? Afortunadament. Crec que estan tots al 100% i si no estan al 100% m'han enganyat i tots estan al 100%. Vull dir, Víctor està, Benji està, qualsevol futbolista que tenia un braç trencat ara sols té una xicoteta molèstia, ara estem tots perfectes i disponibles. És més, crec jo que estic hasta jo per jugar el partit. No me vaig a posar, perquè el que vull és guanyar-lo i si jugué jo ho tindríem molt mal. Tiraràs de filial un poc també? Home, Marc, a veure, tinc que dir-te, Marc, que tirar de filial se referim a Pere, no? Efectivament, clar. Pere és un jugador més de la plantilla per a mi, està disponible, ho hem demostrat, ha jugat en la Nucía com a titular, isqué contra el Tavernes, isqué l'altre dia, per a mi és un futbolista més, entrena en dinàmica nostra, té dorsal de primer equip i no puc pensar que estic tirant del filial, estic pensant que estic tirant d'un futbolista més de la plantilla. El 11 el tens clar en el teu cap? Claríssim. Pots avançar-nos alguna cosa? Puc avançar-vos alguna cosa? Que no anem així en 10 pes a la baixa de Bertó. Bueno, vale, ja és algo, evidentment. Jo tenia clar que no anàveu a jugar en 10. M'imagino que seran Cata i 10 més, vull pensar, perquè Cata també serà titular segur. Bueno, Puig està entrenant molt bé. No se mereix Puig en aquests moments que li donem com a suplent segur. Jo crec que és un futbolista disponible, que està treballant molt bé, que quan ha eixit a complir de meravella. Sí. I pensar en que tinc l'11 claríssim que el tinc i dir, no, Cata segur, crec que no. Crec que Puig mereix estar a la mateixa altura que Cata, sigui el que jugui. Estic completament, totalment d'acord amb tu, ens encanta Vicent Puig, per cert. Bueno, doncs jo crec que fins així, simplement ens queda, avui estan arreplegant-se les últimes entrades, jo sé que van a quedar-se completament totes entregades, però sí que m'agradaria, Adrià, que feres una crida per a que la gent que tinga l'entrada, que l'aprofite, que no es queden entrades sense utilitzar, que estiga tota l'afició que es puga a Quart de Poblet, per a que Quart de Poblet siga blanc i blava demà a partir de les 7:30 de la vesprada, així que la càmera és teua per a que faci aquesta crida també a l'afició. Bueno, pues a mi no m'agrada obligar a ningú, no m'agrada fer una crida de demanar que vingueu. Vull que siga voluntari, crec que el que aneu a veure si veniu a veure és un equip que es va deixar l'ànima per l'escut d'una ciutat, que estem totalment compromesos, que volem viure una vesprà màgica, volem estar el dia següent en l'Ajuntament celebrant en tota la ciutat l'ascens no del club de futbol Gandia, sinó de la ciutat de Gandia de nou al futbol nacional. Nosaltres no som una unitat, nosaltres representem a una ciutat que és molt gran i que l'únic que volem és que entre tots que aconseguim l'ascens, els que puguen estar, els que no puguen estar, els que s'hagin quedat sense entrada, que ho puguen veure per la retransmissió, que estiguen fent força, que tota energia positiva segur que ens va arribar.
Bueno, pues jo crec que amb este missatge ens quedem. Moltíssimes gràcies, Adrià Fernández. Moltíssima sort demà, perquè també fa falta eixa xicoteta part, encara que la feina sé segur que està més que feta, sobradament feta, com passa durant totes les setmanes, durant tota la temporada. Moltíssima sort i espere demà o durant la setmana que puguem fer una altra entrevista sabent que ja som equip de tercera ref. Res, t'agafa la sort, perquè el que diu que la sort no fa falta, jo dic que sí, que pots treballar molt i la sort és necessària, te l'agafa. I espero que en eixa sort i el molt de treball que duguem darrere, demà puguem estar celebrant l'ascens. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I fins ací esta xerrada amb Adrià Fernández, esta prèvia per al partit de demà, partit importantíssim. Recorden que nosaltres tornem demà en directe, ací, a Telesafor, per a viure en rigorós directe eixa final entre el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu Bunyol. Recorden, al voltant de les 7:15 de la vesprada estarem ací, un servidor, i els col·laboradors habituals, que són els que li donen la qualitat al partit i a la narració, per a viure en directe, esperem, l'ascens del Club de Futbol Gandia a tercera ref. Precisament, amb la promo, amb l'anunci d'este partit en directe, ens despedim, ens vegem demà, ací, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà. Llegó el partido de la temporada, el partido del año, el partido más esperado para el glorioso. Llegó el partido de la temporada. El Club de Fútbol Gandía se la juega a una carta. Sábado 4 de junio, a partir de las 7:15 de la tarde desde el Municipal de Quart de Poblet, Telesafor te trae la finalísima por el ascenso a tercera ref. Club de Fútbol Gandía, Club Deportivo Buñol. Solo uno de los dos subirá de categoría en 90 minutos de duelo de titanes. El sábado, si no puedes estar en Quart, la televisión de Gandía te lo lleva a casa con la narración de Marco Oliva y todos sus colaboradores. Ahora sí, el sábado podemos ser de tercera ref. Te lo va a contar Telesafor. Y por streaming, telesafor.com. Todos con el Club de Fútbol Gandía. Ahora más que nunca, nos lo merecemos. Club de Fútbol Gandía, el club de la ciudad.